Bueno, però podria continuar amb això? Ficaré format 24. Em va dir que m'ha deixat això. Santi come la sei? No! Què dius? Me l'has passat per Insta, contestant. Però perquè m'haguessis que parlem. I m'has de passar una foto seva? D'una publicació? Una publicació? Ah, vale, sí, perquè ja, mi volia ensenyar la Iris Glaciero. Abril! I la tenia de la Maria. No sé, Abril, fas por. No faig por. Escolta, Jo, ara, tio. tranquil, que t'entraré.
Què dius? Periodista... Què, Ronaldo que diu periodista? Bueno, sí. Sí que prou fort, eh? Posa't a l'escripció segur, periodista de la UA. No, jo quan entri a la web i s'inscriu, encara em posaré els llibres i periodisme web. Jo quan aconsegueixi entrar a la Pompeu cada dia penjaré històries allà a la Pompeu. Però a veure, l'últim que faig. Vale. Però batxillerat, estàs parlant d'un i estic parlant de tercera llengua. I el Josep? I el Josep? No fa anar. I ve plovent, no? Per què no? Perquè te'n reconeix quan no hi ha temperatura, Paula. Creus que puc estar amb tot? Com un patinet es renta, no? És que no sé si li passarà alguna cosa, la part per si Dura només pot fer el sol. Ai! Isma, a veure... escolta a mi. Hola, Jordi. Ande, Giorgio. Para. Ay, mierda. Hi ha gent connectada.
igual. 10-1. Oh, shit. No sé la contraseña. Madre mía. Per què vols fer rellotge per tele? Perquè aquest no puc. Perquè si copiessis, Sí. en sèrio us miraran el rellotge? I les noies totes amb cua. En sèrio? Bueno, però igualment, pel que he vist jo, les ties, quan poden menjar elles per Les pap igual. Tu vas a veure la de cua, totes, perquè si no estan tots aquí. O per exemple, no està per Porque el peña es brutal, en plan, brutal, no, tu un pelazo. Jo des que m'ho va dir ma germana m'hi fico. És que tu la gent gran em diu, no la culpa que no sé què. No, ojalà que no. Però si quedes molt de veus, Isma, sí. Sí, però no ho veu. Si avisés bé, seria preciosa. Quin és el millor? Que ella rifaria, està posant així, tal, que no passa amb el cabell llis, que se m'ha nena de compte. En plan, tienes bé, però sembles bona nena i en plan, mira de mamà, la pizza... Sí. Què vols dir, això no? Que risa. És de mentida,
guarda tant. És que no entenc, no estic entenent. Això, és una dutxa, se seguim tots així. I quan tinguis ja la pitjor les dutxes. No, no. Perquè París és una merda. No. Que sí, que tu no saps. No. És una merda per tot arreu. A mi m'agradaria tenir-lo. Doncs et quedaria molt. Escolta el nou disc, una mandra. És que... Hi ha algunes que estan bé de Però com ritme. és que va tenir tanta repercussió l'altre dia? El de Sí que l'han tret els personatges de Gana Canet. l'altre és el que... És que tinc no. Pot te falla una memoria. Jo el tinc en silenci. Què? Com has dit? Ai, pare. Estic molt enfadat. Saps que em vaig connectar al directe que estava fent amb la Laura Mori, no? És veritat. Eh? És veritat. No, vaya directe, eh? No s'entenia res i ningú em focava la cara. Marxa, marxa. Masha, hielo. Ja sé, I em vaig fotre la mostra. Ah, podeu anar? No sé, no ho sé. Per mi l'arxiu sempre a les colònies. Què passa? Sí, acabem amb les colònies. Però és molt barat. Què ha passat? Què fa? Què fa el diumenge? Diumenge, 13. Perquè 14, 15 i 16 i Pimpinski. Diumenge 13 de la tarda. Sí, depèn si podem considerar què vol fer i què no. Però aquí tu? Ah, sí. Demana-li la prova al Josep. El diumenge no.
Paula sí. Josep, els diumenges he dit no ens podem mentre Josep que no sap. Quina és la teva idea, Isma? Ja, Ens va dir? és senzill. Hòstia, Mica. No, a veure, el dia de que se m'escolta. Per què corres? Si només per comprar-se les sabates. Isma, explain. Llibertat. Amnistia. Amnistia als presos polítics. Amnistia als presos polítics és demanar perdó als presos polítics, per exemple. Demanava una amnistia, un perdó. El dedo. Estaba así. Perquè no està que toques amb el cap, ara. Isma, la diràs o no? Que m'he perdut. O has de saber la Xiu i la Irene què fa? No, diu que s'acaba el directe. Que què? S'acaba el directe. Però fos per exemple. Però què fots, burro? Per fer alguna cosa. Hòstia. Hòstia. No va. No. No va. Abril, vino. Te la creus o no? Quan vagi algú i digui... Deu whisky. És que tal qual. Llavors, a veure què? No. I en realitat tampoc, eh? Ahir no vam veure, però sí. Bueno, sí. Ahir... El Ramon no ho té. Iris. Ahir no. Bueno, no ho sé, en plan... Però venim d'ella. Sempre va el tranqui, no? Després se acaba. Però que arribaré d'hora avui, si te'n bategui la de Sagarra. Tornaré d'hora, es queda l'última allà al bosc. Per això, per això.